Bonics i boniques! Aquesta setmana us hem proposat de fer un quadre. I jo ja he fet el meu. Ara us mostraré com en podeu fer un. Molt fàcil i d'una manera molt divertida. Només necessiteu paper una mica gruixut, com una cartolina, aquarel·les, feltres o pintures i una mica d'escoig. Doncs, un cop tenim l'escoig o la cinta posada, sí? Anem a pintar els espais que tenim sense escoig. Jo faré servir l'aquarel·la per fer el meu quadre. Mireu, una altra manera de fer un quadre és posar cinta de la que utilitzem per pintar les parets i potser ens anirà més bé perquè el paper no es trenqui. I veieu, també es poden fer formes. A veure què ens sortirà d'aquest dibuix quan el pintem.